aquesta jornada. En tot cas, jo en primer lloc sí que vull agrair tant al Centre d'Estudis Jurídics Formació Especialitzada com a la Direcció General d'Execució Penal Comunitària i Justícia Juvenil, bàsicament per facilitar aquests espais de reflexió, de poder interactuar experts, professionals que estem treballant en aquest àmbit. Sobretot perquè el fet de tenir aquests espais el que ens permet és també avançar dia a dia de com accedir i arribar amb els joves amb els quals estem intervenint. Per tant, aquest seria un agraïment. Un segon agraïment seria pel senyor Hermenter Vinyals, que és la persona que ens ha facilitat poder accedir als tres protagonistes d'aquesta taula. I evidentment, i em fa moltíssima il·lusió tenir aquí al costat a tres joves amb molta empenta, molta energia i que d'alguna forma sí que reflexen el que és l'adolescent avui en dia, el jove d'avui en dia. Perquè moltes vegades els professionals sí que des d'un marc teòric, des del nostre bagatge professional, anem intervenint. Però penso que és molt important poder escoltar la veu dels joves com a testimoni directe del que fan, del que pensen, del que senten. En aquest sentit, els joves d'aquell extrem cap aquí és el Nico, la Maria José, també coneguda com MJ, i la Giselle. En principi són tres joves que tenen 18 anys i en aquests moments estan estudiant. Cadascú d'ells també ha tingut les seves vivències, les seves anècdotes i d'alguna forma suposo que arran de les respostes que anirem formulant amb les preguntes probablement sortiran experiències personals, pensaments més genèrics però també alguna qüestió com més individualitzada. En tot cas, respectarem sempre el seu parer i la seva opinió. Una mica el per què construïm aquesta taula. Tal com es deia en la introducció, sí que valoràvem la presència d'uns experts que una mica ens hagin permès reflexionar, però també en teníem i aquí vam introduir la necessitat d'incorporar a joves i és per aquest motiu que vam connectar amb l'Hermenter i ens va facilitar accedir a aquests joves. Per tant, jo ara voldria començar donant-vos una vegada més l'agraïment. Penso que sou molt valents i molt generosos per compartir aquest espai. D'acord? Moltíssimes gràcies. En principi, des de la comunitat pràctica, vam distribuir tres àrees a treballar en guany, que ja s'han dit en la presentació. Un era una mica l'adolescent del segle XXI, com l'entenem, quins canvis hi ha. La segona àrea seria l'adolescent i les relacions familiars, quin lloc té dins de la família, el tipus de comunicació que hi ha amb la família. I la tercera àrea seria les relacions afectives sexuals que tenen els adolescents avui en dia. D'acord? Llavors, entre els professionals de la comunitat pràctica sí que vam preparar una sèrie de preguntes i algunes més que suposo que es poden o probablement les escoltarem arran de les seves pròpies respostes o del que s'ha dit fins ara. En tot cas, a mi m'ha anat molt bé visionar el vídeo de la Psicowoman, d'haver escoltat també alguns dels titulars periodístics que presentaven a la introducció les nostres companyes de la comunitat, perquè d'alguna forma sí que no deixen de ser activadors de noves preguntes que teníem plantejat des de la comunitat. Doncs, si us sembla, comencem. En principi, dins de l'àrea de l'adolescent, aquelles preguntes que havíem preparat és que entenem que hi ha moltíssima bibliografia que descriu l'adolescència i avui també s'ha dit una vegada més com una etapa complexa de transició, de canvis a molts nivells. Més enllà del que pot dir la bibliografia, els experts, vosaltres com enteneu l'adolescència o com s'està vivint l'adolescència avui en dia? Qui vulgui, comenceu. O sigui, jo realment entenc l'adolescència com una etapa de la vida, evidentment, com de canvi, al cap i a la fi tu deixes de ser un nen,
per tenir unes responsabilitats i uns deures, uns drets també, evidentment. I, bueno, i això evidentment implica una sèrie de canvis, tant de manera personal com professional, educativa i tot. Estic d'acord. Sí, crec que és això. Hi ha gent que s'implica en posar potser dels 11 als 19 o no sé, com uns anys de predeterminats, però penso que... S'escucha bien? que n'hi ha gent que... No, no s'escucha bien. Funciona? Hola? Vale, que els arriba abans, que els arriba després. Jo crec, com ell, que és l'època del canvi, l'època dels valors, de la responsabilitat i de com et sents tu mateix, no, dels teus anys. Sí, bueno, yo creo que también es un periodo en el que tomamos autoconciencia y también conciencia de nuestro entorno. Y es durante la infancia como que nos interiorizan unos valores por parte de, bueno, de la escuela, de la familia, pero yo creo que es en la adolescencia cuando comenzamos a tener como un pensamiento crítico, a cuestionarnos las cosas, a investigar por nosotros mismos y no depender solamente de, bueno, de nuestro entorno en casa, sinó que també de nostres amics, bueno, de nostre entorn. Curiosament, ara quan dius que, bueno, quan també esteu construint un pensament crític, és molt curiós perquè a vegades amb converses de bar o passejant o estant al parc, escoltes o fins i tot els exemples que hi havia amb el vídeo de Psychowoman, que deien que els joves no tenen aquest esperit crític, que en tot cas no disposen de criteris propis, que poden ser apàtics, agnòstics, apolítics. Què en penseu d'aquesta imatge social que hi ha amb els adolescents i que, bueno, realment tu estàs traslladant, Gisela, que dius, bueno, pues sí, passem de la infància, estem en un període de transició on el pensament crític es fa present. El Nico i la Maria José també parlaven d'una etapa on s'adquireixen responsabilitats. Aquesta imatge social tan contraposada respecte al que esteu dient, quina ressonància us fa? Bueno, yo creo que la imagen que se tiene sobre los adolescentes es como muy superficial. Obviamente tenemos como un pensamiento crítico porque pasamos de seguir como unas normas a cuestionarnos estas normas y por qué las hacemos. Nos gusten, es decir, podemos tener pensamientos críticos hacia temas que nos gusten más, hacia temas que nos gusten menos, pero yo creo que siempre está ahí durante la adolescencia el hecho de investigar por nosotros mismos. Estic d'acord. És que veient el vídeo, com ha dit, del de Psychowoman, veiem que, jo que sé, els nostres pares o la gent d'una altra generació que ens veu com a polítics, com diu, o ens han deixat pel terra. Però encara que crec que nosaltres tres no som com la majoria... A veure, m'explico. Per exemple, nosaltres no crec que siguem ni a polítics perquè estem bastant ficats amb el tema, som curiosos, ens investiguem, per exemple, amb el feminisme, encara que ara es veu com que tothom ho és o una gran ola o que nosaltres estem també molt ficades, a lo millor amb la gent de la nostra classe també en discutim, també tampoc ens entenen. O per exemple, tenen com l'etiqueta de la feminista, com si fos la rara, o que no ens entenen del tot. O per exemple, si a classe diuen un llibre que va escriure una dona, i ja tan sols per dir dona que no té res a veure amb el tema, ja, la MJ, és que no té res a veure i ho tomen com una cosa rara o algo així. O sigui que a la nostra generació encara n'hi ha pensaments com els de sempre, diguéssim, que no ens acaben d'entendre, però a poc a poc suposo que es veu que la nostra generació va avançant una mica, no? O sigui, aviam, jo crec que sí que és veritat que hi ha una part de l'adolescència que és completament apolítica, que els hi dona igual tot, no? Per exemple, no sé si t'estan endurint la selectivitat o si estan pujant les taxes de la universitat, no els importa, és com, bueno, potser hauries de fer alguna cosa. Però no crec que sigui una cosa generalitzada. Per exemple, vosaltres tres, doncs
és tot el contrari realment del que sembla tot. I sí que és veritat això, no? Que ja, jo crec que és una cosa polaritzada, no? Hi ha gent que no els importa res, que s'hi dona igual tot, i gent que sí que és veritat que està ficat, molt ficada en el tema. Potser és un tema de classe o alguna cosa així, però sí que és veritat que jo ho veig d'aquesta manera. Uh-huh. Entenc llavors que a vegades s'estan fent generalitzacions i que es construeixin prejudicis, sí, d'alguna forma. Uh-huh. És cert que probablement heu compartit espais, doncs, amb els vostres pares o amb els referents més propers, amb els quals aquesta curiositat que esteu dient, que es desvetlla, que heu pogut dir, bueno, i quan éreu adolescents, què fèieu? Què sentíeu? Ho heu pogut parlar amb els referents més propers, cadascú de vosaltres? O encara hi ha algun secret? Què penseu als adolescents que realment tenen curiositat per saber com van viure l'adolescència els pares? No l'hem parlat. No s'ha parlat. No. Uh-huh. Bueno, en mi caso sí. Y bueno, se notan muchas diferencias, sobre todo porque, bueno, al menos mi madre tuvo que dejar los estudios. Hay mucha diferencia entre mi generación y la suya, porque tuvo que dejar los estudios para comenzar a trabajar, cuidar de mi abuela. Pero también hay una diferencia como de género entre diferentes generaciones, porque, por ejemplo, mi madre tuvo que dejar los estudios para dedicarse a cuidar a mi abuela, mientras que mi padre se dedicó completamente a dejar los estudios para trabajar. No sé, jo crec que també hi ha com una diferència en això. Clar, jo crec que realment la diferència no és tant de la societat, bueno, sí, del moment social, no? Per exemple, amb uns pares, doncs, van viure el postfranquisme i tot això, la transició, i realment jo estic vivint una època en què, per exemple, tinc accés a l'educació i jo he d'estar escolaritzat fins als 16. I realment, doncs, en pràcticament tota la societat es té generalitzat que es sap que s'ha d'estudiar per tenir un futur, per tot. I potser, doncs, en l'època de mons pares, doncs, no es pensava d'aquesta manera, sinó de, bueno, he de treballar per mantenir la meva família i ja, i que vingui el que vingui. Uh-huh. Per tant, entenem que tant el marc social històric com el legal són canvis substancials que també han condicionat la forma de viure l'adolescència d'aquesta generació respecte a la generació dels meus pares, dels vostres pares. Uh-huh. D'acord. Fixeu-vos que la jornada d'avui es diu l'adolescència generació centennial. Igual com quan presentava la Lídia, que diu, clar, en el moment que vaig sentir la paraula centennial, bueno, una mica, què és exactament, en què consisteix, identifica una filla que és d'aquesta generació. En tot cas, quins penseu que són els valors prioritaris que té a un adolescent al segle XXI? No, valors, no sé, però suposo que les costums és, o la societat que està ara és el que ens diferencia més, i sobretot l'internet. I bueno, és que és el que hem estat veient del tema youtubers, i el nostre dia a dia és totalment diferent, i també ho és la societat. I per exemple, com temes en els que hem dit que estem els tres ficats, o de justícia social, o el que volem entendre, en un segon ho podem mirar per internet, podem informar-nos, i per exemple, si pels matins, potser fa uns anys miraves el diari, ara mirem Twitter, i creus que no, o sigui, és com ara estem al mòbil, no? Potser s'estan enterant molt més abans i amb moltíssimes més fonts del que després t'enteraràs de les notícies de la televisió i segons el punt de vista que et vulguin donar. T'ho han ja donat. En canvi, si nosaltres veiem opinions o les pròpies vivències de la gent que ho posa, jo crec que d'ahir ha sorgit els valors, com dius, que tenim avui dia, i les nostres opinions que tenim a partir de el que la gent vol compartir, no del que ens volen donar. M'explico? Mm-hmm.
algú més? No, o sigui, realment estic molt d'acord, per exemple, bueno, mons pares, no, jo tinc bastant discussions amb aquest tema, de surt una notícia a Telecinco, La Sexta o qualsevol canal de televisió, sí que és veritat que te la donen ja polititzada amb l'opinió del canal en si. Llavors, per exemple, sí que em diuen, no, Nico, però te informes via Twitter i, claro, ahí pone todo el mundo lo que quiera. És com, sí, evidentment, hi ha fonts que no són fiables a internet, però n'hi ha moltíssimes que sí. Llavors, és allà on està el benefici, no?, de que pots veure múltiples punts de vista i què és el que està passant ara i d'una manera més plural, que havia la fi. O podem deixar-ho per al final, o si us sembla com vos sentiu més còmodes. Sí que m'agradaria en tot cas escoltar com ells se senten més còmodes davant, si les preguntes les fem ara en el transcurs, i si també ho fem d'una forma més espontània, o deixem al final, si us sembla com vos aniria millor. Sí? Doncs endavant. Al micro, sisplau. Espera que no sé. Evidentment tots no, perquè hi ha gent que, per exemple, sap utilitzar un buscador, i per exemple gent que no, no sé, que no et sabria donar un exemple, però posem que estic a l'altaveu, val? Hi ha gent que a Google buscaria, se me ha roto l'altavoz, què hago? I hi ha gent que posaria manual altavoz, el model que sigui. Clar, realment, doncs, hi ha gent que sap buscar fonts fiables i com saber aquesta manera solvent de buscar informació, hi ha gent que no. En tot cas, nosaltres per diferents vies vam accedir a diferents persones i en tot cas vam confiar en les persones a qui ens van delegar i tal, vull dir... Sí. D'anar a buscar... Hòstia. Sí. Però sí, el que ens trobem nosaltres és que el tant per cent de... T'explico, nosaltres treballem en prevenció d'addiccions. Nosaltres quan fem unes xerrades per pares, el que ens passa és que sí que és cert que hi ha pares que acudeixen a les xerrades, però potser és un 20%. El fet que jo crec que hauríem de potenciar més, a mi m'agrada molt el que diu el Nico, però sobretot que a les escoles també es treballi la conscienciació aquesta de, sobretot, les noves tecnologies avui en dia, perquè hi ha molt de fals mite, hi ha molta pàgina no contrastada, que es té com a contrastada, i aquest pensament crític que tu deies, Gisela, de vegades es perd una mica per los cerros de Úbeda. Gràcies. Molt bé, per allà també hi havia alguna pregunta, em sembla? No.
això, fill meu. Ara parlo? Vale. No, jo només volia fer un comentari perquè em sembla que igual que és evident, hi ha molts adolescents que no deuen ser ni crítics ni busquen la part crítica o busquen les vies fiables, però també hi ha molt adult que mira Telecinco, a veure si ens entenem, i mira no sé què. Per tant, l'adolescència d'avui és una adolescència que és reflex també de quina adultesa hi ha. No és que sigueu bitxos raros, no? És diferent a la meva època, però no sou bitxos raros, sou el reflex d'una societat que és la que tenim, i els adults en tenim una part de responsabilitat amb això d'estar. Molt bé. L'altre dia també vaig llegir en un article periodístic, és llegir el següent: en els adolescents d'avui en dia es computa el nombre d'amistats en funció del nombre de likes de les diferents aplicacions. Què en penseu d'aquesta afirmació periodística? Bueno, sí, es verdad que cada vez estamos viendo como que las amistades se basan en seguir a alguien. Y sobre todo lo vemos cuando, no sé, alguien nos deja de seguir y es como, madre mía, ¿pero qué he hecho? ¿Por qué me ha dejado de seguir? Y es como, a ver, vamos a calmarnos un poco, ¿no? No sé, yo creo que no se debería basar en eso. Pero es que son las referencias que tenemos hoy en día. Hoy en día, como hemos visto, las referencias que tenemos son influencers y claro, estamos influenciados por ellos y ellas. Y bueno, yo creo que se basa en eso. Pero bueno, cada vez yo creo que se está tomando como más conciencia. Bueno, no, es que no me gusta generalizar mucho, pero yo creo que no sé, que cada vez se está viendo más, no lo sé. Yo diría que sí. No sé, yo pienso que sí que molts, la mayoría, ho pensa així, de tants seguidors, no sé, que tens tants seguidors, tens un munt d'amics o tens pocs, però jo penso que també tenim cap i sabem que les amistats de veritat són les que estan cada dia o les que potser portes 3 mesos sense veure però estan allà. O sigui, també sabem el que és l'amistat de veritat. No... És que al cap i a la fi hi ha gent que es toma a les xarxes socials un usuari com... No pensa qui n'hi ha darrere la pantalla. És com un nom. Però també tenim cap i sabem qui n'hi ha detrás i qui està amb nosaltres i qui tenim de veritat. Clar, o sigui, crec que també, o sigui, no és una cosa habitual, jo crec que no és generalitzat, no? Però sí que és veritat que li dona, que hi ha gent que li dona moltíssima importància, per exemple, al nombre de likes que té una foto a Instagram. Jo, per exemple, tinc una amiga que té molts amics, moltes amigues, i ni tan sols té Instagram. O, per exemple, també conec gent que fins i tot arriba a pagar per tenir followers. És com, pa què? Sí. Saps? No sé, realment, o sigui, no crec que sigui una cosa generalitzada, però sí que és veritat que existeix. És obvi i emergent la nova tecnologia i els adolescents que es donen de la mà. Però sí que és veritat que fixeu-vos que a vegades, clar, a través de les aplicacions, doncs la difusió d'imatges, de posar-te en contacte amb una altra persona a través del WhatsApp o, per exemple, de fer convocatòries massives, aquest seria un bon ús de les noves tecnologies. Però també és veritat que a vegades podem tenir una altra mirada i és: els adolescents d'avui en dia saben comunicar-se? Tenen habilitats per comunicar-se? Saben expressar les emocions? Perquè tot queda canalitzat a través d'aquestes vies i a vegades és un dubte que apareix. Què en penseu? Jo crec que sí, o sigui, depèn una miqueta de la persona, però jo, per exemple, amb els meus amics, si passa alguna cosa, no? Alguna persona està de bajón o el que sigui, doncs el primer que fem és o per trucada o vale, vamos a quedar y hablamos, no via WhatsApp. Sí, és que penso que és així. O sea, n'hi ha moltíssima gent de la nostra generació que està acostumada a parlar cada dia a tota hora del que sigui per WhatsApp, de que no paren, i és que potser no n'hi ha ja ni temes, però després és com m'has deixat en visto, no sé, no, o sea, jo per exemple soc moltíssim partidària per parlar en persona o trucada, com diu, i en temes seriosos és que parlar per uns missatges, no sé, ho fa moltíssima gent i potser s'acostumen a això
i a l'hora de comunicar-se sí que és molt diferent, però no tothom. No sé. No sé, yo creo que también perjudica a la hora de... Estamos tanto... Bueno, al menos nosotros no. Pero estamos como tanto tiempo comunicados por internet que cuando salimos como a la realidad, ¿no? Como persona a persona, es como... Se nos hace como más difícil. O sea, estamos tan acostumbrados a comunicarnos así que se nos complica muchísimo a la hora de transmitir los sentimientos y emociones, pues así. Porque fixeu-vos que ara que esteu dient... Se'ns pot fer difícil transmetre emocions. Curiosament, a través del WhatsApp també utilitzem els emoticones. Vull dir que ho estem d'alguna forma ja transformant i potser ni ens coneixem ni ens coneixen suficientment. Seria un altre punt de mira al respecte. Molt bé. Revisant molts jocs de les xarxes, doncs sí que hi ha molts jocs d'estratega, de rols i tal. El que passa és que nosaltres, des de l'àmbit laboral amb el qual treballem, hi ha un joc que realment sí que ens ha generat com moltíssima preocupació. En tot cas, el nom d'aquest joc és el de la ballena blava. No sé si el coneixeu, si n'heu sentit a parlar o no. En tot cas, què en penseu d'aquest joc? Sí, en teniu coneixement. Sí. Si no, no passa res. És que no crec que sigui una cosa generalitzada. O sigui, la resta no ho era, sí, més o menys, de com som, però això moltíssim menys. O sigui, va ser una cosa, un joc... L'explico o ho saben? Es coneix? Potser hi ha persones que no el coneixen, en tot cas, estaria bé. Era un joc que... Bueno, un rus, crec. Un psicòleg, no sé si... Bueno, no sé molt bé la història. Em sembla que el van expulsar de la seva carrera de psicologia o alguna cosa així, i per vengança, o... és que no m'acordo. La història da igual. Però van fer un joc que es tractava de unes proves que feien a l'usuari i el resultat era que t'acabaves autolesionant i van acabar en un munt de morts, i els adolescents, no tots, una part dels adolescents de tot el món van acabar morint per culpa d'aquest joc, per en unes proves, perquè a lo millor et forçaven a autolesionar-se o una cosa així. I òbviament no em sembla bé, perquè és que encara no m'entra al cap, i fa 3 anys que va ser, però hi ha de tot, no, a les persones. I penso que l'internet és el millor invent, que, per no dir dels millors, però com sempre a tots si es fa un mal ús, i és els pitjors usos que ara podies donar. Val, jo és que realment això no ho considero un joc, o sigui, jo considero que va ser un noi que estava malament del cap, que es va trobar amb adolescents que estaven malament del cap i van fer això, però o sigui, realment no és per fot-li la culpa a internet, sinó que per exemple en persona també ho podrien haver fet, o, sí, o per carta, o pel que sigui. Senzillament era gent que no estava bé, llavors doncs, va acabar així la cosa. Bueno, sobre todo que este, no sé, bueno, a ver, yo creo que este juego, como, bueno, no lo quiero llamar juego tampoco, pero esto como que influenciaba sobre todo a las personas como más jóvenes, es decir, que no tienen como pensamiento crítico y que son como más sensibles a este tipo de cosas y como que se dejan llevar mucho. No sé, como las edades que más suicidios hubieron o autolesiones, pero supongo que sobre todo perjudicaron a personas jóvenes, que no se qüestionaven el per què hacían esto. Respecte a aquest joc, entre cometes, com molt bé esteu dient, que no es considera un joc, en tot cas, entre els joves es coneix, se'n parla, es parla dels riscos que pot tenir. El que juga a la variable va. Exacte. Home, riscos n'hi ha. Sí, no, el que vull dir, la pregunta és si entre els joves, quan esteu en un grup de joves, doncs parlant de qualsevol altre tema, si realment es té coneixença d'aquest joc i se'n parla dels riscos que comporta aquest joc. A veure, quan va sortir sí que era tema com destacat, perquè destaca, però no sé, em sembla que en el nostre entorn no va passar res així com
de gent propera, llavors no va ser en plan que ens haguéssim de ficar com per parlar amb algú perquè no ho fessin o canviar la mentalitat de ningú perquè no era proper, però no sé, és que no crec que la gent en general estigués d'acord amb aquest lloc, no? Però en tot cas, quan va sortir algun article periodístic, per exemple, d'una noia italiana que va acabar suïcidant-se, en tot cas, que abans parlaves doncs, dels canvis de llegir els diaris o posar-te a internet a llegir les notícies, en tot cas, sí, era un tema que permetia reflexionar, aquest i d'altres, que puguin comportar riscos. Sí, bueno, yo creo que también es importante reflexionar hacia dónde lo estamos llevando. Bueno, eso. Sí, hacia dónde lo estamos llevando y cuáles son las consecuencias. Bueno, cómo nos perjudica, de qué manera utilizamos el internet en algunas ocasiones. Y creo que, bueno, también sirve para visibilizar estos casos y sobre todo concienciar el mal uso de las redes y sobre todo hablarlo con la familia si nos vemos ante una situación así o con nuestro entorno, con quien nos sintamos cómodos y cómodas. Clar, o sigui, jo crec que amb els meus amics sí que hem parlat d'aquest tema, però com que el com anecdòtic. O sigui, perquè crec que tenim tots bastant clar que ningú faria la nostra grup. Sí. Llavors, doncs, ni hem reflexionat dels riscos perquè són més covis i poca cosa més. Però sí que, mira, ha salido esto. Però ja. Abans aquí a la sala hi ha hagut una intervenció que parlava del context escolar. Doncs el context escolar també el tenim. En tot cas, des del context escolar és obvi que transmet una sèrie de valors, de pautes, de regles. Penseu que els centres escolars avui en dia segueixen unes inèrcies i que no van canviant o que hi ha unes dinàmiques molt retrògrades i que no es donen de la mà amb els canvis de l'adolescent d'avui en dia? Sí, bueno, al menos nosotras venimos de un colegio, bueno, que nos han escuchado mucho, es verdad, a los alumnos y alumnas, porque sobre todo como que intentábamos siempre hablar sobre temas importantes, perdón, temas importantes como, no sé, LGTB, feminismo, cosas así, racismo, y como que siempre intentábamos como aportar proyectos para sobre todo visibilizar estas luchas y colectivos. Y creo que en eso pues estamos muy agradecidos, pero también es verdad que al menos, por ejemplo, en educación sexual. La educación sexual que recibimos es como muy escasa, es decir, se limita como a reproducción entre hombre y mujer y en realidad no nos están informando sobre, no sé, consentimiento, sobre comunicarnos con nuestra pareja y me parece como fundamental y yo creo que es como una de las causas, me atrevería a decir, de tantas agresiones sexuales hoy en día. Es decir, estamos tan incomunicados y ay, perdón, estoy nerviosa. Sí, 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 tens tota la raó. Y no sé, me parece como imprescindible, sobre todo porque es como hemos visto antes. Siempre en la adolescencia, pues como que nos surgen estas dudas sobre sexualidad, es decir, nos queremos informar. ¿Y a qué fuente recurrimos? A la pornografía. Y la pornografía es, bueno, voy a decir que es como una industria hecha por y para hombres. Y son como agresiones sexuales normalizadas y grabadas. ¿Y qué pasa? Que eso lo ven niños y niñas. Y eso lo tienen como referente y lo van a reproducir en sus parejas. Bueno, y sobre todo lo vemos sobre todo en los casos, en las noticias, como por ejemplo, no sé, la manada. Es decir, ¿cómo tú consideras que esa mujer estaba disfrutando? Es decir, ¿cómo de influenciado tienes que estar con la pornografía como para considerar que eso no es una agresión sexual? No sé, me parece como que debe cambiar eso en el sistema educativo. Sí, per exemple, seguint el que ha dit de l'educació sexual, nosaltres al col·legi el que hem tingut ha sigut a biologia i ja, o sigui, d'aparells sexuals i ja, i alguna xerra a primària sobre re de això és un cos i un altre cos i ja està, i així ni coneixem els nostres cossos. Per exemple, la setmana passada em sembla una companya de la nostra classe, una de l'any passat, va posar que, o sigui, ens va compartir que acabava de conèixer els preservatius femenins
i segur que la majoria de la societat no coneix que existeixen, perquè només ens donen un, no ens informen sobre els riscos, sobre els preservatius que n'hi ha, sobre que n'hi ha molt més enllà que els heteros. Que, o sigui, els que ens volen donar és el que ha hagut sempre i la mínima informació. I ja sortim del col·legi o estem al mateix institut i ni coneixem ni el que som, ni el que tenim, ni amb el que disfrutem, ni el que ens agrada, no ens informen de res. I igual que amb la sexualitat, jo informaria, jo què sé, posaria, és que un munt d'optatives al col·legi, però en plan per entendre's a nosaltres, per tenir empatia amb el resta, que amb la resta, perdó, que al final és la majoria de problemes socials que tenim és per falta d'empatia i de consciència, i el col·legi no crec que ens ajudi del tot. Per exemple, jo posaria llenguatge de signes com una optativa, perquè al final com que no acabem de comunicar-nos entre tota la societat, o empatia animal, o explicar els gèneres, o no sé, entendre's a nosaltres mateixos. Sí, bueno, tornant una miqueta a la pregunta, sí que és... No, però no vull con eso. O sigui, sí que és veritat, no?, que de l'escola sí que ens eduquen uns valors, però jo el que noto és que els valors són els mateixos a primària que a l'ESO que a batxillerat. Llavors, clar, jo per exemple a primària sí, entendria els amics, la família, tot això, i després a l'ESO i batxillerat, doncs, per exemple, conèixer a tu mateix, com gestionar les emocions, l'ansietat, la depressió, tot això, totes aquestes coses que realment no s'educa des de l'escola. O sigui, per exemple, a la nostra escola, no sé si és un cas particular o què, però totes les coses així que hem fet ha sigut per iniciativa nostra, sí. Perquè nosaltres ho hem proposat, no directament des del professorat, oye, mira, que vamos a hacer esto, vale. No sé, i sí que és veritat que, per exemple, el tema de l'educació sexual, és el que ha dit la Maria José, que ens han donat a biologia directament, això és un noi d'un home i d'una dona, i ja està, ja existe el condón. I res més. Sí. Però ens donen una formació, diguem-ne, que jo considero necessària i per sortir al món i a la societat. Em sembla que hi ha alguna intervenció des de la sala que es vol fer, un parell. Si està relacionat ara amb l'adolescent de forma genèrica, endavant. És igual, cap problema, canviem l'ordre i ja està. Cap problema. És que retransmetem en directe, llavors és important que se senti. Hola, només volia, molt curt, preguntar-vos si tot això que voldríeu de l'escola, realment ho voleu de l'escola, ho preferiu a la família, o d'on voleu que vingui tota aquesta informació que li esteu demanant a l'escola? Creieu que l'escola és el lloc que més còmode us és per tractar aquests temes? Només això. Bueno, teniendo en cuenta que vivimos en una sociedad cis-heteropatriarcal, a mí me parece fundamental la educación tanto en la familia como en la escuela. Es decir, a mí me gustaría haber crecido en una familia en la que me dijeran la heterosexualidad no es la única sexualidad, Gisela. Está la bisexualidad, la homosexualidad. Y yo habría crecido muchísimo más a gusto y ahora yo creo que me sentiría un poco más libre. Y sobre todo también en la escuela, si al menos no me lo enseñan en mi familia, pues estaría muy bien aprenderlo en el colegio y no por mi cuenta, por internet y de mala manera. Sí, yo también pienso, o sea, pienso que lo importante es aprenderlo mientras estemos creciendo, sigui on sigui, y hemos dicho la escuela porque así era la pregunta y porque al cap y a la fi es donde estamos casi todo el día, on compartim amb els nostres companys que també són de la nostra generació, on és més fàcil que diguéssim, la gent que ens ha de donar valors ens ho donin, perquè passem la majoria i perquè estem allí tots. Però també si a casa estàs còmoda i si a casa també seria un bon punt, que a casa també t'ajudessin com ha dit ella i que no que
després diguin sí, t'entenc, sinó que des d'un principi sigui com això és normal, et pot passar, que et qüestionis les coses i que ho normalitzin bé. Jo crec que des de la família sí que és evident, no?, que s'ha donat una forma, una educació en aquests temes, però jo principalment crec que és una cosa que s'hauria de fer des de l'escola. No sé, imagina que, per exemple, et surt una família de l'Opus, saps? O sigui, per exemple, per un nen gay, doncs seria una cosa que evidentment el que dirien els seus pares bueno, els li afectaria psicològicament, de fet. O sigui, conec, tinc amics d'aquesta manera i de fet és que és així, tenen problemes a casa per això. Per això realment que jo crec que és una cosa que sí que és veritat, s'hauria de tractar a la família, evidentment, però principalment a l'escola. Hi havia alguna altra pregunta a la sala? Bones, sóc l'Eva i sóc educadora i us vull donar les gràcies perquè per mi sempre heu estat els meus grans mestres de fer-me canviar el meu pensament. Perquè nosaltres anem a un ritme o estem a un canal de YouTube i vosaltres sou a anys luz. Vale? O sigui, moltes gràcies, sou molt valents de fer tot el que esteu fent i considero que un dels problemes que tenim és aquest, que l'escola està com en una caverna que no vol sortir i no s'adapta a la societat que hi ha al carrer. Que hi ha moltes coses i després ja dic, també és l'altra cosa que us vull dir és que també sou els meus mestres en el sentit que m'heu ensenyat a fer moltes apps que a mi em donen molta més seguretat i molts més coneixements, però si no estigués en contacte amb generacions com vosaltres de tot això estaria totalment desconnectada. Crec que cal molt canviar el xip i és això que necessiteu trobar moltes més fonts d'informació. L'escola va a un ritme, els pares van a un altre i tot va diferent. I després també que us trobeu en el vostre cas que molts pares no us poden atendre també per les circumstàncies socioeconòmiques actuals i necessiteu altres llocs on trobar informació i que les apps o això, les xarxes és un gran què, sobretot amb el tema de les apps que s'han creat de Moving, i les apps amb el tema del suïcidi i només això, que sou uns grans mestres, que moltes gràcies. Bueno, gràcies. Molt bé, gràcies per la intervenció també i per aquest reconeixement públic. En tot cas, també l'última diapositiva que presentaven les moderadores d'aquesta comunitat pràctica, hi havia uns dels titulars, era «El adolescente le toca ser un poco descerebrado». Aquesta és una expressió, i l'altre titular que hi havia era «Los jóvenes maduran ahora más tarde que nunca». Què en penseu d'aquests dos titulars? Els repeteixo, eh? «El adolescente le toca ser un poco descerebrado», tenint en compte l'adolescent, el que suposa. «Y los jóvenes maduran ahora más tarde que nunca». Ens deixen per terra un altre cop. Però no crec que sigui una cosa d'aquesta generació que l'adolescent sigui així. O sigui, sempre ha sigut l'adolescència l'etapa en la que, com hem dit abans, que et qüestiones tot, que com que surts de la capsa on t'havien ficat, llavors, de celebrado, supongo que serà això, no? O sigui, una manera com de... no de rebeldia, sinó de sortir del que érem i potser ens tomen com uns bojos o una cosa així, però no crec, no? Seria més còmode parlar o escoltar la paraula de... seria una etapa d'investigar, d'experimentar. Sí, explorar, de sortir del que érem i l'altre que era. I l'altra expressió era «los jóvenes maduran ahora más tarde que nunca». No crec. Penso que qui vol canviar, canvia, i qui vol quedar-se amb el que estava, òbviament es quedaria estancat, però això depèn de la mentalitat de cada nen i de cadascú. Si et vols informar, si et qüestiones tot, òbviament no tardes més, et ve més d'hora, perquè si ets una persona curiosa i que vols qüestionar què és el que estan vivint i el perquè de les coses, perquè trigaries més. No ho veig així. Algú vol complementar la resposta? Bueno, jo sobretot referent al segon titular,
O sigui, no crec que sigui una cosa generalitzada, sinó que una persona doncs, madura més aviat i una altra més tard. O sigui, no sé a quina hora van madurar mons pares, no estava, no? Però, o sigui, realment no crec que sigui així. Senzillament depèn una miqueta de la persona. Hi ha gent que als 16 ja ha madurat, hi ha gent que als 14, hi ha gent que als 24 encara no. Sí, segons la mentalitat de cadascú. Yo creo que también hay como muchos prejuicios y estereotipos sobre que no somos como maduros, ¿no? Sobre todo porque infravaloran nuestras opiniones siempre que las expresamos pues, en la familia, en nuestro entorno, simplemente por el hecho de ser adolescentes. No consideran que podamos ser maduros a nuestra edad. No sé, yo creo que es más bien por estereotipos que sea una realidad. Molt bé, al fil d'aquesta última intervenció, Gisela, moltes vegades, clar, l'adolescent avui en dia amb la família té un lloc i un espai concret. Penseu que des de la família se us escolta suficientment? Estem contra el vostre criteri, la vostra opinió, encara que disti molt del que poden pensar els vostres pares? Pues yo creo que nuestras opiniones no son muy valoradas. Al menos en mi familia, siempre que he expresado alguna opinión sobre, no sé, feminismo, siempre se me tacha como de exagerada, es que madre mía, estas nuevas generaciones. Y no, no sé. Creo que mi opinión es igual de válida que la de una persona de 40 años, ¿no? Tenga o no los mismos conocimientos, no sé. Yo creo que no tenemos mucho lugar, al menos hablo en mi caso. Porque no, como que no se me respeta mucho en cuanto a opiniones. Sí, yo he de dir que es nota un munt el canvi de generació. Per exemple, un professor em deia, un company, o sea, entre professors, si et portes 10 anys, no és el mateix que sigui cap a dalt que cap a baix, perquè si és ja cap als professors joves, el que s'aproparia més a la nostra generació, es nota un munt. No en els gustos, perquè els gustos no és molt actual, per exemple, els meus. Però més que els gustos, en la manera de viure el dia a dia, de la nostra mentalitat, es nota un munt en tot. I, per exemple, si veus les notícies amb pares i fills o coses així, segurament contrastaran. O sigui, a no ser que sigui un fill que el que diguen els pares el té al cap i perquè ha sigut així sempre i tot conservador, a no ser que sigui així, segur que contrasten i segur que n'hi ha un munt de discussions, de debats i de tot. I si a això li sumes que no és un normatiu per la societat i ho entenen menys, que té mentalitats que és molt, molt noves i els pares no ho acaben d'entendre, s'entenen molt menys, i és que si es suma la convivència pot ser caòtica, però suposo que també no és ni culpa d'uns ni culpa dels altres. O sigui, també els fills tenen empatia perquè entenen que és una altra generació i que no sempre ha sigut així, i bueno, és que l'estic explicant precisament perquè l'entenc, no és... A veure com ho explico. O sigui, no és en plan... Nadie me entiende, sinó és una generació diferent i per tant els costaria més, però també tenen empatia en que no l'han viscut i per tant els costava més. Bueno, a veure, és que no sé explicar-me bé. No, molt bé. Ho sento. Tu, Nico, volies afegir alguna cosa? Sí, o sigui, jo per exemple a la meva família, diguem-ne, amb mon pare i ma mare, doncs sí que cap problema, no? O sigui, jo els dono la meva opinió sobre algun tema, sí que és veritat que poden estar d'acord o en desacord, però hi ha una discussió sana i se me tiene en cuenta. O sigui, no és per exemple, bueno, el crio este ja madurarà, saps? Sinó és una discussió que podrien tenir, per exemple, amb un altre adult. Sí que és veritat que, per exemple, en el meu avi, si jo li dic alguna opinió que tinc sobre algun tema, doncs possiblement tingui aquesta resposta del crio este, però sí que per exemple jo amb els meus pares doncs, he tingut aquesta sort, jo crec. Molt bé. És cert que com a persona tots tenim neguits, preocupacions,
coses a compartir. Penseu que els adolescents avui en dia tenen aquest espai dins de la família per traslladar els neguits, les inquietuds, les preocupacions, o busquen altres opcions? És que suposo que tenim més opcions de, si volem compartir una cosa amb algú, ho podem fer ràpidament. O sigui, no fa falta que estigui a prop nostre, ni que sigui als nostres amics, ni d'escola. Jo, per exemple, hem anat a campaments i coneixem gent de tota Espanya, i si vull dir-li una cosa que em preocupa a mi a una persona, no sé, de Galícia, s'ho puc dir al segon. Podem contactar amb unes altres persones, i més que compartir amb una sola persona, si és alguna cosa així propera, si volem compartir alguna cosa que ens preocupa per tothom, també. O sigui, no és estàs a casa i no ho pots compartir amb ningú i a les persones properes, que potser passava abans, sinó que tenim altres opcions i sortim d'allà, suposo que això. I si a més li sumem lo de la pregunta anterior, de que n'hi ha més discussions i potser no ens entenem perfectament entre una generació i l'altra, suposo que compartim menys, no? No sé, jo crec. Sí, jo creo que depende del grado de confianza, ¿no? Si yo tengo unos padres que son, no sé, homófobos y yo no soy heterosexual, obviamente voy a tener más dificultades a la hora de expresar, pues, todo lo que me preocupa y mis emociones. Y eso, pues, es lo que he dicho, me hace ser menos libre, y entonces recurro, pues, a las personas que sí me comprenden y que me respetan, ¿no? Porque yo sé que diciéndole esto a mis padres homófobos no me voy a sentir cómoda porque me van a juzgar, pues lo voy a contar, se lo voy a contar a alguien que no me va a culpabilizar por sentir estas emociones. Y yo creo que eso es fundamental. Hablo ahora por, no sé, los padres creo que deberían ser como más comprensivos y eso. Como hemos visto antes de, es que ahora nuestros hijos e hijas no nos explican nada, pues a ver, también hay que cuestionarse el por qué no explicamos nada, ¿no? Me parece como fundamental. Jo, en el meu cas, doncs, sí que és veritat, no? Si em passa alguna cosa, prefereixo dir-li a un amic, però més que res perquè és més semblant a mi, és la meva generació, i tenim maneres de pensar semblants relativament, i probablement m'entengui millor que els meus pares. Però sí que és veritat que sé que en un moment donat, no? Si tinc algun problema del que sigui, doncs els hi puc contar i em ajudaran. Però senzillament això, de manera personal, doncs, prefereixo dir-li al meu amic. Molt bé, a la nostra pràctica quotidiana dins de l'àmbit de justícia juvenil sí que està venint de forma increixent, i per tant ens preocupa alguns delictes que estan tipificats des de Fiscalia com a delictes de violència filioparental dels fills cap als pares o cap a avis. En tot cas, tenint en compte aquesta tessitura, aquesta realitat amb la qual ens trobem, què en penseu vosaltres? Per què els joves estan tenint comportaments amb aquestes connotacions més violentes, més agressives en el si familiar? No sé. És que no crec que tot sigui hermano mayor, no? Déspota, controladora. Afortunadament, no sé. Això és així. No sé. No estic molt informada de que n'hi hagi com una pujada d'adolescents violents. No estic molt ficada a això. No sé. También a lo mejor influye el entorno en el cual se hayan criado, ¿no? Es decir, si una persona se ha criado en un entorno conflictivo, pues tal vez es como tiene una tendencia a comportarse de esta manera, ¿no? También hay como, no sé, mirar el origen del por qué, ¿no? Cuestionarnos eso, el por qué. Jo crec que la persona que és violenta sigui amb els seus pares, amb la seva parella, amb algú que es trobi pel carrer. O sigui, no sé, jo tampoc veig aquest increment, no sé, no sóc un expert, però no sé. En tot cas, el que entenem nosaltres és que no deixa de ser un símptoma d'alguna situació disfuncional que passa en aquell entorn, o en tot cas, com tu deies, que pot ser generalitzable, però en tot cas en aquell entorn no deixa de ser un símptoma aquesta acció.
Molt bé, també tenint en compte l'última diapositiva, la veritat és que ens ha donat grans titulars i per tant podem treure-li una mica més de suc, si us sembla. Un dels titulars que deia és: hay padres que no quieren un hijo sinó un software programable. Com ho escolteu, aquesta afirmació? Bueno, sobre todo como hemos explicado antes, que hay padres que no aceptan que sus hijos tengan ideologías diferentes a las suyas. Y entonces, cuando se salen como de la norma en la cual han criado a sus hijos, es como que son los raros, no se les comprende, no se les escucha. Y yo creo que es eso, debes comprender que si tú quieres tener un hijo o una hija, debes comprender eso, que no van a salir exactamente igual a ti, van a tener opiniones diferentes. No van a ser una copia tuya, no. O sea, hay que dar libertad, sobre todo, y respetar las opiniones de tus hijos e hijas, sexualidad, lo que sea. Sí. també d'acord. I que més que els pares, és la, jo crec que la societat en si ja és com, si no ets normatiu, és com que et volen de determinada manera, que complis uns rols i ja. I si demanes explicacions del per què d'això, no et saben donar. O sigui, segurament la conclusió de tot això sigui perquè s'ha fet sempre. I es queden en això i no volen avançar i clar, així no poden ser la gent de determinada manera i voler que avancis. És que no, cadascú té els seus ideals, els seus gustos, les seves referències, i suposo que es nota més a la nostra generació, però no sé, perquè a les altres generacions potser abans era es deixa així i punt. I precisament el vídeo de la Psychowoman ens ha llamat conformistes, ho veig totalment al contrari. No sé, penso que precisament serien conformistes si no hi haguessis discussions ni tots aquests debats els hi han, perquè no ens conformem en el que ha hagut sempre i no ens quedem en perquè s'ha fet sempre. Ja està. Jo crec que això sí que és veritat, que es veu moltíssim en el tema de les ideologies, però també en el tema dels estudis. Per exemple, jo tinc amics que no volen fer batxillerat, no volien fer batxillerat, i al final pels seus pares han fet batxillerat perquè es callin la boca, més que res. O per exemple a la universitat, que volien fer belles arts i els seus pares volien que fes una enginyeria. És com, bueno, faré el que a mi em vingui de gust, no? Clar, jo crec que és una cosa que es veu sobretot en el tema dels estudis, la veritat. Sí, també. Arran de les vostres intervencions se m'acut que podríem afegir un titular més, que seria: l'adolescent està en constant lluita? Sí. Per què? No, és que un altre cop som com nosaltres tres, no? O sigui, som com la minoria, però per exemple el que hem parlat abans de coses que hauríem de lluitar per això, com per exemple l'any passat era el nostre curs, aquest any se suposa que estan a la universitat o algun grau estudiant, que han de pagar alguna cosa si no han repetit ni res, i al subir les tasses o els preus, o sigui, són temes que t'haurien de preocupar i hauríem d'ajudar tothom, i són temes que potser és la minoria, però sí que els que estem realment ficats estem en lluita constant, però per aquests temes i per temes de, com han dit, de sortir de la norma, per temes de tot, per exemple un altre cop el feminisme, però és que no és que estiguem tota l'estona encallats en un tema, sinó que no parem de rebre el que ens fa lluitar, a veure com m'ho explico altra vegada. Sinó que si no parem de veure notícies de ara la manada, ara ha passat lo de la manada, però amb el top 10 de pàgines porno està allà perquè la gent disfruta veient això. Molts temes injustos o comentaris o opinions de la gent que constantment està patint,
suposo que es visibilitza més i ho rebem més. En canvi, si abans veies una notícia de tantes per la televisió del que et volien donar, era si volies lluitar, bueno, pues, tens això. Ara, per exemple, si surt el Me Too i un munt d'actrius i de famoses estan en contra de que els seus jefes o qui sigui els han maltractat, pues, normal que lluitem constantment perquè rebem més i tenim com més informació de coses injustes i si volem lluitar, pues, ho tenim tota l'estona, no? Bueno, sí, tal vez yo creo que por eso no se valoran tanto nuestras opiniones porque nos informamos por Twitter, por diferentes redes y entonces como que vemos más casos de violencia de género, por ejemplo. Somos jóvenes y vemos nuestro entorno, lo que está pasando, es decir, el acoso callejero, y vemos que es, si estamos luchando es por algo y que de verdad nos está afectando. No es que luchemos porque, mira, somos unas exageradas, porque ahora, mira, está de moda. No, o sea, que literalmente nos están matando, ¿sabes? Estamos luchando por algo. Y me da mucha rabia porque, no sé, también me da pena porque es algo que, no sé, sobre todo lo veo con mi madre, que como que, ay, Gisela, pero es que tampoco es para tanto. Ay, con el acoso callejero, que solo se están diciendo guapas, a ver, no me estoy sintiendo cómoda, ¿sabes? Yendo por la calle. ¿Por qué yo a las 10 de la noche no puedo ir sola por la calle, pero mis amigos sí, o debo ir acompañada por chicos? O sea, es algo que realmente me está afectando directamente y me molesta mucho que no se vea que nos llamen exageradas. Molt bé, alguna pregunta fins al moment? No? Seguim? Vinga, doncs. En tot cas, ens n'anem ja a l'àrea, a la tercera àrea que dèiem, que seria la relació afecte-sexe. En tot cas, per l'adolescent avui en dia i de forma general, quin creieu que és el concepte de la sexualitat de l'adolescent avui en dia? El concepte com la definició? No, en tot cas, un adolescent, què en pensa sobre la sexualitat? Suposo que ens deixem fluir una mica més, qui vol sortir de... És que és com tots els temes de tota aquesta taula rodona, és si vols sortir del que s'ha fet sempre, et qüestiones molt més i et descobreixes a tu mateix, que potser coincideix amb el que s'ha fet sempre, potser no. No sé. És que, si, com hem dit, a l'escola no es diu, a casa és segons el cas, però si és el que s'ha fet sempre, o és que no sé. Suposo que al tenir més informació, més opcions de, com hem dit, de Twitter, veiem més casos de que ja ho comparten o no sé com sortir de l'armari o coses així, o ja no en temes orientacions, sinó de conèixer-te a tu mateix, a informar sobre els riscos i sobre les precaucions i totes aquestes coses, tenim com més comunicació. Veig el canvi de la sexualitat avui dia que la resta, però no sé. És que no sé. Bueno, seguint una miqueta el que ha dit ella, sí que és veritat que jo crec que el concepte de sexualitat ha canviat molt des de fa 40 anys fins ara. Per exemple, quan estàvem veient el vídeo aquest, no, que han dit la promiscuïtat o no sé què han dit, sí, una cosa així. I és com, vale, que hi de malo, o sigui, mentre que es cuidis, doncs fes el que vulguis, amb qui vulguis, bueno, clar, sempre que hi hagi consentiment, però... Por favor. O sigui, no sé, saps, són coses que potser a nosaltres ens sobten, però gent més gran que nosaltres les considera normals, clar, i sí que és veritat que ara, doncs, l'està sorgint més, bueno, el ser més visibles, els altres models de parella, que no tot és home i dona, i tot això, doncs, evidentment, està canviant molt la perspectiva, no només els LGBT, sinó també les parelles obertes, les parelles amb més de dues persones i coses així. Bueno, también porque en generaciones anteriores tal vez algunos temas que actualmente son como están normalizados, pues
antes estaban, eran tabú, ¿no? Y entonces, claro, yo también entiendo el choque generacional, es decir, tú te has criado con unos valores muy diferentes a los de tu hijo o hija, y entonces, claro, te choca obviamente, o sea, es comprensible, pero también, igual que el colegio se debe adaptar a las nuevas generaciones, las familias también, y también, pues, nuestro entorno, no sé, es decir, sí, eso. Sí, penso... Hasta... Sí. Vale. penso que també està reflectit en les lleis que han sortit abans, el matrimoni homosexual o un munt de lleis o sobre la igualtat de la dona, però, per exemple, fins al 2003, no sé si no ha sortit el del matrimoni homosexual. És que... Set? Menos todavía. O sea, fins... fa un parell d'anys. És que no fa res, que això no està normalitzat per tema de lleis. Imagina't a la societat. I penso que és un tema de visibilització, perquè els temes han estat sempre. O, per exemple, l'any passat, el 2018, no més, el tema de transgèneres, els tenien com una malaltia, no, com els tenien? Havies d'anar al psicòleg perquè ens donés un paper, si no, no et canviava ni el DNI, ni no eres transgènere, o sigui, era una cosa com bitxos raros. I ho segueixen sent per la societat, però fins l'any passat també ho eren per tema de lleis. I penso que està canviant tot ara i hi ha un munt de coses encara per canviar. Justament al fil del que estaves dient ara i que has anunciat el concepte del transgènere, entre els joves penseu que es té clar tota la diversitat sexual i per tant el transgènere on quedaria inclòs? Perquè a vegades també tots hem llegit en els articles o en els mitjans de comunicació que alguna d'aquestes persones han pogut ser víctimes d'assetjament. Entre els joves que es parla de tota la diversitat sexual? És que crec que el tema gèneres, o sigui, per exemple, el de temes orientacions, ja una mica més normalitzat, però el tema, o sigui, de LGBT sempre s'ha vist la Y i punt. I dos homes és el tema d'homosexuals i punt. La bisexualitat, com si no existeix, una cosa rara. Però és que la transsexualitat, moltíssim menys. Són els més incomprenguts i suposo que... És que no he estudiat. Però segur que n'hi ha un munt d'estudis de molt més suïcidis per incomprensió per als transgèneres, perquè és la menor informació... No sé si m'explico. La menys informació que podem trobar sobre els gèneres i encara gent de la nostra generació no ho entenen però res. O sigui, poden ser homòfobs i entendre les orientacions i el que sigui, però el tema gèneres els explota el cap. I encara avui dia. Sí, jo és que crec que és una cosa que no està visibilitzada com hauria d'estar. O sigui, senzillament, jo per exemple a la meva universitat, no és transgènere, però és no binari, val? Tinc un professor que és no binari, per exemple, diuen, oh, però com le tratamos? I com ho vas explicar que és no binari? Perquè segurament ja... Senzillament, bueno, l'aspecte de gènere no existeix només home i dona, sinó que també existeixen coses que estan pel mig. Així, per resumir. I, per exemple, els meus companys, però com le tratamos? Digo, l'has preguntat? No sé, potser és una bona manera de preguntar-li, oye, ¿cómo quieres que te llame? Saps? I coses així, tant després als transgèneres, que ja hauria d'estar clar si diuen soc un noi trans, ¿vale? Pero ¿cómo te llamo? Te estoy diciendo que soy un chico. Clar, són coses que no estan visibilitzades. Sí, sobretot, bueno, hace una setmana, sí, fui com a una charla sobre la iglesia que tratava sobre un libro LGTB, ¿no? Y cada vez que hablaban sobre qué significaba cada letra del LGTB, decían lesbiana, gay y trans. Y era en plan, ¿pero que hay una B? O sea, está muy invisibilizada la bisexualidad. Después, sí, como el orgullo LGTB, que se dice orgullo gay, no, es orgullo LGTB,
Después, las lesbianas hipersexualizadas, es decir, no sé si visteis este verano en el Mundial que salieron como un montón de vídeos de dos mujeres besándose y rodeándolas hombres, grabándolas, y es en plan, ¿pero qué es esto? Dios mío, pero que son igual de válidas que un hombre y una mujer besándose, es decir, hay que normalizar esto. Y respecto a lo de trans, pues también en la charla hablaron sobre que la esperanza de vida de una mujer trans negra era de 35 años. Y, o sea, a mí me parece muy grave, es que es grave. Es decir, tenemos que normalizarlo, no es... Bueno, la transexualidad no es una sexualidad, sino una identidad de género. Tú no te identificas con el género que te han asignado al nacer simplemente por tus órganos sexuales. Y yo creo que hay que educar sobre todo sobre esto en las clases de educación sexual. Que no existen todavía. També una altra pregunta que havíem preparat és si la sexualitat i l'afectivitat es donen de la mà, en el sentit de que amb les relacions de parella són capaços els joves avui en dia d'expressar el que senten, d'expressar quin és el desig, d'expressar el que molesta. Jo crec que és una cosa que pot anar de la mà o pot no anar, o sigui, hi ha parelles que són afectives i no tenen sexe, o n'hi ha gent que té sexe i no són parella, o amb dues coses, o res, o el que sigui. O sigui, depèn de les persones, no és una cosa que es pugui generalitzar. Sí, també penso que el masclisme a la parella, o sigui, per exemple, es diu violació a tenir sexe sense consentiment, però no només entre desconeguts, perquè si potser en una parella de noi i noia, i el noi vol, i la noia d'alguna manera es sent forçada, potser intenta, com dius, compartir-ho o dir els seus sentiments, però si està com la superioritat d'ell, crec que ella no és capaç de dir els seus sentiments, però perquè no li deixen, però per temes de sentiments així de compartir, no... però és el que ha dit, tant en parella com qualsevol relació. No crec que n'hi hagi tant problema. Bueno, yo creo que lo hay, pero en las parejas que no son heterosexuales. Es decir, expresar tus sentimientos hacia tu pareja, es decir, si yo tengo una novia, expresar mis sentimientos hacia ella en la calle es muchísimo más difícil que si fuera un hombre, ¿no? Yo creo que eso también influye en el hecho de la afectividad, es decir, cómo expresamos nuestras emociones y sentimientos. Sí. I ja la última pregunta, ja acabem aquesta taula i donaríem cabuda a la propera. En tot cas, avui en dia, respecte al nostre temps, sí que ha canviat molt el format del ligue. En el nostre temps potser era tota una situació com molt més progressiva. En tot cas, ara la forma d'accedir o de lligar, doncs pot ser a través de les xarxes o pot ser de la forma tradicional, com estic dient. En tot cas, què en penseu als joves de tota aquesta gamma o ventall d'opcions al ligue com a forma d'iniciar una relació? Pues suposo que n'hi ha més opcions a l'hora de que podem compartir amb més gent i conèixer més gent a partir d'aplicacions o de xarxes socials o de... Precisament hi ha webs i aplicacions precisament per això, està el Tinder, el Grindr i aquestes coses. No sé, és que no tinc... Però, no sé, suposo que n'hi ha més opcions i hi ha qui tira per als medis, com dius, els tradicionals, qui no tira per res perquè n'hi ha gent que no ens interessa, i punt. I qui, si ho veu més opcions, pues, tira cap a les noves tecnologies, però això ja cadascú... Sí, o sea, a mí personalmente no me parece mal siempre y cuando pues sea, no sé, se base en el respeto, ¿no? Porque sobre todo tengo muchos amigos y amigas que, bueno, han utilizado Grindr, Tinder, y sobre todo me dicen que, o sea, que no le respetan nada, o sea, que ahí eres como, yo que sé, un trozo de carne, ¿sabes? Y no sé, ¿no? Podríamos hacer un muy buen uso de estas redes sociales, bueno, estas aplicaciones, perdón, para conocer a personas y creo que, joder, nos estamos yendo como un poco, ¿no? Ui. Clar, o sigui, jo crec que les aplicacions en si per lligar, doncs, estan bé, no? Sí. O sigui, estan allà, però
sí que és veritat que la gent ha de ser conscient amb l'ús que se li dona, que darrere de l'aplicació hi ha una persona que potser, no sé, obrir a les 2 de la matinada amb un fotorrabo, doncs no és normal, no ho facis. Saps? Sí. Però, bueno, senzillament és això, de, depèn com s'utilitzin, però en si, mentre que es vagin al respecte, doncs bé. Sí. Sí. Molt bé, doncs donaríem per finalitzada aquesta taula. Hi ha alguna pregunta per part de la sala? Endavant. Gràcies. Això, saber quins youtubers seguiu i quan, a quina edat o de quina manera heu tingut accés a les noves tecnologies. Vull dir, si va ser no sé, als 10 anys, als 11, als 12, si estàveu guiats d'alguna manera en l'ús o vetats o controlats o no sé... si estava molt regulat aquest tema per vosaltres dins de la família i dins de l'escola. Gràcies. A veure, comencem per YouTube, no? Vale. Sí. YouTube és una meravella. És que penso que és una plataforma on et pots trobar de tot, però és que potser dius... el nen està tot el dia amb YouTube, no sé, potser no es perdre el temps, potser està veient una classe de mates que al col·legi no l'ha explicat bé, potser està prenent una assignatura que hauria de pagar una classe particular caríssima i ho té gratis, potser està veient un professional que viu a Estats Units i només fa vídeos i els penja i tu tens accés a aquell, o potser hauries de pagar a la televisió Movistar Plus o el que vulguis i ho tens també gratis, i això les empreses i tothom es dona compte. Per exemple, veig el Roger Carandell, l'he reconegut, és un presentador d'Adolescents i Cat, que ja fan un programa que ja és per YouTube perquè saben que els usuaris ho consumeixen per allà, i jo mateixa me'l poso. Bon treball. Estàs sent efectiva, eh? Ho pots comprovar que estàs sent efectiva. I no sé, tens accés a tots i si vols entreteniment, tens entreteniment i és igual de valorat que si vols donar una classe. O sigui, potser n'hi ha que... busquen els e-sports, que veuen esport per allà, o potser gamers, o potser un tutorial, o simplement entreteniment de challenge, de gent que fa explicar la seva vida i punt, o els seus viatges, o la roba, o una dulceida. Pot ser el que sigui, però jo, per exemple, el que jo consumeixo sol ser o Tech Talks, no sé si coneixeu, molt interessants. Són xarles de gent que explica temes que coneix. TED Talks. TED Talks de Talks. O per exemple veig programes de televisió com els d'Andreu Buenafuente, que m'agrada molt, o veig Leitmotiv per allà, o Adolescents i Cat. O el que més m'agrada mirar és divulgació científica, que sembla que no, però t'ensenyen un munt. Per exemple, està Quantum Fracture o C de Ciència o La Gata de Schrödinger, tots t'expliquen temes que és difícil que t'expliquin a l'escola, i si te l'expliquen potser no entenes l'arrel d'on ve. Per exemple, et diu un tema de matemàtiques, fes això, una fórmula, vale, però d'on ve? No t'expliquen ni l'origen, ni per què et serveix, no. Això entres a l'activitat, ho fas i punt.
i no sé, penso que són molt necessaris per temes de despertar interès en els adolescents. Què ha passat? En temes científics o a l'art, hi ha un Antonio Crea o així, és un que fa art i que comenta art i del que sempre s'ha anomenat artista i són xurrades o coses així i ho comenta, o Jaime Altozano que fa música i aprens també, podries pagar per un col·legi de música i entrar-te d'un quart del que t'està explicant ell. I sobretot, jo crec que això vine, no sé hablar. Això vine per, precisament, bueno, l'Antonio no és tan jove, però el Jaime Altozano, per exemple, sí. I el que fa és posar una peça com de Beethoven, de Mozart o de qui sigui, comparat amb videojocs, amb coses que els nens de veritat entenen. No et solta ahir una Bíblia i si t'entén bé i si no, no. T'ho compara i t'ho porta al teu terreny i el que tu entens, i jo crec que els nens ho entenen de veritat perquè ho fan d'aquesta manera, perquè ens entenen i perquè t'ho expliquen sabent qui ets i pels usuaris. I jo no sé, consumeixo aquests. I a Ter, que habla d'arquitectura i de celebrities i de... mola molt. Però n'hi ha de tot en YouTube. Per exemple, la meva germana està allà. I el que més consumeix, creo, són famílies que es graven i li agrada veure's, doncs, també et pots trobar el dia a dia d'altra gent que vol compartir la seva vida i la pots veure allà de... ha tingut un fill, doncs t'enteres, no? N'hi ha de tot. Ja me callo. Bueno, sí, yo también consumo pues a Ter, que mezcla como la arquitectura como con las Kardashian, que me dices tú, ¿cómo se relaciona la arquitectura con las Kardashian? No lo sé, ella lo hace. Después también Jaime Altozano, que también me mola muchísimo, de verdad os lo recomiendo un montón, porque aprendes un montón sobre, o sea, yo no tengo ni idea sobre música, pero como que te hace abrir un montón la mente, los ojos, y me parece muy guay. Y no sé, yo también, como por ejemplo su hermana, que ve estas cosas, yo también las veo, porque me hace como evadirme, ¿no? No sé, tengo un rato libre, que estoy muy estresada, y digo, pues, ¿qué hago? ¿Qué hago para relajarme? Y veo como, no sé, la vida de otras personas y me, no sé. También conocer como otras ideas y eso me ayudan a construir la mía, ¿no? También creo que es muy importante eso. No sé, también sobre psicología, que me gusta mucho. No sé, muchas cosas. Bueno, jo, per exemple, no consumeixo YouTube de manera habitual, no? O sigui, o almenys no algun canal en concret, sinó que és el que em surti, no? Però sí que és veritat que com a favorit, doncs, el Leitmotiv, el No te metas en política, Pablo Blogs, Why Maps, per exemple, doncs sí que la... potser si em surt un vídeo, doncs li dono ja aquest perquè sé que m'agradarà. O per exemple, clar, jo és que no veig tant YouTube, sinó que jo realment el que faig és informar-me per pàgines web directament, per blogs, per exemple, l'Estoy Bailando. És un que llegeixo bastant. Puedo aportar otra cosa? Que, com hem parlat abans, l'internet, o sigui, és una meravella, però com tot... Què passa? Vale. Com tot, si fas un mal ús, també n'hi ha a YouTube. I per exemple està el Dallas, que no sé si el coneixeu, però té una mentalitat que oprimeix directament a la majoria de la societat i sobretot a les dones i, bueno, i als menors. I jo crec que també és perillós, que influeix a nens, a lo millor entre 10 o 13 anys, que el tomen com un referent i també hauríem de controlar aquestes coses perquè no qualsevol podria tenir, o sigui, hauria de tenir aquest poder sobre nens sense un pensament crític. I no sé, que n'hi ha de tot, però també hi ha mal. Sí. Ai, perdó. Però jo... Sí. Que també... Ai,
Bueno, que también creo que es, también ese es el poder de la educación, ¿no? Que te dan en casa, en la escuela, sino, no sé, tú tienes como a Dallas, ¿no? Tú ya, viendo sus vídeos, pues no sé, con la educación que has recibido, el criterio de decir, pues las cosas que hice no está bien, ¿sabes? Y creo que ahí también debería influir la familia en, no tanto controlar en plan, no hagas esto, sino educar el por qué no debes hacer esto. Perdona, però és que anem molt malament de temps, hauríem de passar a l'altra taula, jo penso que déu-n'hi-do la informació que ens han aportat, i en tot cas, jo sí que voldria acomiadar-vos donant-vos les gràcies. La veritat, ens heu il·lustrat i heu donat veu i visibilitat, que tant heu dit, dels adolescents. Hi ha hagut alguna intervenció a la sala que parlava de que sou mestres i que gràcies a la vostra maestresa nosaltres també anem aprenent dia a dia a través de vosaltres. D'acord? Moltíssimes gràcies i fins a un altre.